Aquesta és la bona. L'eslògan que ha triat l'Atlètic Balears per la campanya de socis reflecteix bé la il·lusió que transmet el projecte blanc i blau. La il·lusió i també l'objectiu, perquè ningú amaga que enguany s'ha de lluitar per l'ascens. Sí, uno tiene que fijar un objetivo siempre. Cuanto el objetivo más atrevido, mejor. Y después ya se verá para qué estamos. Pero vamos a trabajar muy duro pensando en mirar hacia arriba. Yo creo que con el nivel de exigencia y el nivel de trabajo que tenemos, sí se puede aspirar, pero siempre con los pies en el suelo y con mucha precaución. El trofeu Nicolás Brondo va servir per presentar l'equip de Sivier en societat i els dos darrers fitxatges. Carles Marc, migcampista defensiu que ve de la primera divisió polonesa, i Javi Casares, també migcampista que arriba de l'Hèrcules, de segona B. El partit contra el Santa Catalina de tercera divisió no va tenir molta història. L'Atlètic Balears va fer 3 gols a la primera mitja hora i va resoldre's en contra. El primer el va fer el lateral Joan Vic en el minut 16. I els altres dos se'ls va fer el davanter centre Chando en el 22 i el 29. Aquest darrer va venir precedit d'una gran jugada d'Esperaguellar Rodri. Y bueno, la verdad que la primera parte hemos marcado el ritmo del partido muy alto. Yo creo que las sensaciones son buenas y bueno, ahora la semana que viene que vamos concentrados a Murcia, veremos realmente en qué nivel estamos. El trofeu Nicolás Brondo, número 47, ja a les vitrines del club. Dilluns, els de Siviero iniciaran un estatge d'una setmana a Múrcia, que ha de servir per acabar de posar punt l'equip.